Què és l'escola? Una privació de la llibertat mental i física de les persones joves. A l'escola, les persones joves sofreixen maltractaments físics i psicològics. Quins maltractaments hi ha a l'escola? Exemples de maltractaments freqüents a l'escola són haver de seure en cadires sense coixí durant hores seguides, no poder riure ni xerrar sense permís encara que se'n tingui ganes, haver de demanar permís al professorat per anar a orinar o cagar, haver de respondre a les preguntes del professorat així com vol aquest i amb un temps limitat encara que no se'n tingui ganes. Si no respon així com vol el professorat, es repeteix curs i s'ha de tornar a escoltar quasi el mateix que l'any anterior i respondre a preguntes similars i així la tortura psicològica per avorriment és més dura. Si no s'és submís amb el professorat, aquest, en casos excepcionals, ha recorrit a pegar a l'alumnat segrestat. Qui triomfa a l'escola? A l'escola hi ha un sector que triomfa. Són els que desenvolupen la síndrome d'Estocolm. Aquests alaben els seus segrestadors i fan tot el que els seus segrestadors volen que facin. Alguns, en síndrome d'Estocolm, aconsegueixen convertir-se en segrestadors i exerceixen de mestres o professors. Qui fracassa a l'escola? La gran majoria fracassa. Alguns acaben en hospitals psiquiàtrics, però quasi tots surten amb una paràlisi mental i física pels efectes del segrest escolar, que els fa més bons de domar dins la vida real o al mercat laboral. Tots hauran perdut uns anys preciosos de la seva vida que no recuperaran mai. Què és la síndrome d'Estocolm? Google contesta. La síndrome d'Estocolm és un fenomen paradoxal en el qual la víctima desenvolupa un vincle positiu cap al seu captor com a resposta al trauma del captiveri, cosa que s'ha observat en diferents casos, com ara segrestos, esclavitud, abús sexual, violència de parella, membres de sectes, actes terroristes, etc.